és 7:15, sortim de Donxales. Avui serà un dia llarg. Bueno, com tots. Em dirigeixo a Orihuela del Tremedal, després a les fonts del Tajo i, bueno, per acabar el dia a Checa. Joder, i tan putxadetes. Passant per aquí per una pineda amb uns pins enormes, anant cap a Orihuela del Tremedal, i he fet el port a 1.730 metres i ara pues, baixant. Fa fresca, no? Bueno, acostant-me ja a Orihuela del Tremedal, em faré un cafelillo i res, seguim. Bueno, he baixat 300 metres de cop, després s'ho he de tornar a fer. Aquesta és la putada. Sortim d'Orihuela del Tremedal i ara aquest camí que ens porta a les Tremedales d'Orihuela. 24 graus, el dia serà llarg també i càlid, però va, ja porto 15 quilòmetres fets, només en queden 85 fins a 100. Segueixo la ruta ara cap a un lloc que es diu Riu de Piedras. Em queda... Bueno, estic pujant. Orihuela està a 1.400 metres, ara jo porto 1.636 i uns 2 quilòmetres d'ascensió. Això es diu Ruta del Mirador de la Portera. Però bueno, és un camí a peu, no me'n vaig per un altre lloc. Pico Caimodoro a 2,2 quilòmetres, que ja coincideix amb el que diu el track, el punt de l'alçada. I així, s'agraeix moltíssim l'ombra, perquè això està molt bé aquí. Ara mateix, a quan? A 16 graus, fantàstic. A baix a 24, imagina't. Camí de griegos aquí per aquestes muntanyes, en aquests pins. Que he ganado bravo per aquí, no sé. Pensava que aquesta zona fos tan alterada, tan salvatge, és molt xulo.
deixo aquesta carretera asfaltada i em dirigeixo, vaig en direcció a Griegos. Mare de Déu. Va, vinga, va, passa. Bueno, aquí per aquests prats i aquestes pistes fantàstiques, super ràpides, vaig cap al naixement del riu Tajo, que deu estar allà a prop. És molt maco tot, és una passada. No m'ho pensava que fos tan xulo. Molts boscos, tranquil·lets, ben cuidats, ben explotats. A Catalunya hauríem d'aprendre molt aquestes coses. Menos mal que hi ha llocs que les coses es fan bé. Ja veus. Pistes on es pot anar a 30 per hora i res, ja porto 51 quilòmetres, o sigui, estic pel mig del camí. Ole! Està molt bé, aquest tros. Bueno, avui és un dia fantàstic, avui és un dia de gràvil 100% amb pistes rodadores. Això, pistes rodadores i fàcils. Hi ha alguna rampota, però bueno, res. I res, espero arribar a un parell d'hores. Si tot va bé, o sigui, si són les 3, doncs cap a les 5, estaria bé. Boscos frondosos, és una passada els boscos, és que jo flipo amb els boscos. Muntanyes vacíes de veritat, Encara veies algú a baix per la carretera, però és que va, ara, quilòmetres i quilòmetres sense veure ningú. Vaig a fer el penúltim ascens abans d'arribar a Xica. I aquest és de 2 quilòmetres. Quin paratge més xulo.
Bueno, entrant ja a Txeca. Déu-n'hi-do, a 5 menys 10. 100 quilòmetres. I res, buscar l'allotjament ara. Ara, una pila de fer quilòmetres avui. Però bueno, ja està, una més al sac. Buenas tardes.